Per primera vegada, Montblanc acollirà la Festa Catalana dels Escacs, una cita anual de la Federació Catalana que reuneix jugadors i jugadores d'arreu del país. La festa tindrà lloc el 29 de setembre i el Club d'Escacs Montblanc, que l'any passat va celebrar 40 anys de vida, en serà l'anfitrió. Al matí, els més de 300 participants competiran al Campionat de Catalunya per equips de partides llampec. Durant el dia també es faran altres activitats i s'entregaran records i condecoracions de la temporada passada. Quan vam venir a fer els actes en commemoració del 40 aniversari del Club Montblanc, vam veure tanta empenta, tantes ganes de fer i tantes que ens hem saltat l'ordre natural i aquest any hem volgut venir a Montblanc. És a dir, que això és més que significatiu de que pensem que hem de reconèixer la tasca que està fent el Club d'Escacs Montblanc i que nosaltres volem premiar això perquè es nota una dedicació i una força que entenc que necessiten recolzar.